ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid alè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid alè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement sempre busquen algun